té una difonia no pot xerrar, jo som intèrpret. Està molt content perquè és un grup d'educació infantil i primària. No m'ho recordo. Voluntàriament. I han volgut participar en un muntatge d'un concert d'unes hores que no eren lectives. Farem un popurrí de cançons que han treballat a classe i d'altres que no, i espero que disfruteu molt. Thank you.
fan 9, 9 i 3 fan 12, 12 i 13, 25, ai, ves qui ho diria? 12 i 13, 25, ai, ves qui ho diria? 3 i 3 i 3 fan 9, 9 i 3 fan 12, 3 i 3 i 3 fan 9, 9 i 3 fan 12, 12 i 13, 25, ai, ves qui ho diria? 12 i 13, 25, ai, ves qui ho diria? 3 i 3 i 3 fan 9, 3 i 3 fan 12, 3 i 3 fan 9, 3 i 3 fan 9,
ara cantarem la darrera i molt d'anys a tots. Gràcies.